A partir d'enguany, el cobrament de la taxa mancomunada es farà en noves dates i hi haurà una novetat per a les persones que tinguen domiciliat el rebut. Si el rebut es domicilia abans del 15 de febrer, el pagament es farà en dos parts. El primer pagament es farà l'1 d'abril i el segon pagament es farà el 4 de maig. Si el rebut es domicilia després del 15 de febrer, el cobrament es farà en un únic pagament, que serà el 4 de maig. En canvi, si el rebut no es domicilia, el pagament voluntari serà de l'1 de març al 4 de maig. La domiciliació del rebut es pot fer presencialment a l'Oficina Mancomunada de Gestió Tributària o a través de la seva pàgina web dins de l'apartat de tràmits. Cal seleccionar aquesta sol·licitud, descarregar el document i omplir-lo. Una vegada emplenat, s'ha de fer clic a Nova instància, identificar-se i enviar-ho. També es pot domiciliar el rebut a través de la pàgina web de la Diputació de València, dins de l'oficina virtual del contribuent o bé apropant-se a l'entitat bancària corresponent. En cas de tindre qualsevol dubte, es pot contactar amb l'Oficina Mancomunada de Gestió Tributària.